Gota esta història de llevar-li el temps de vida, les hores al bany, el temps de dormida, les hores de treball, el metro, el tramvia, les xarxes socials, els tràmits legals, inesperada avaria, sobtada malaltia, ens dona perspectiva com vola la vida, que el temps esgota, ningú l'escolliria, però crida l'atenció que obviem el més important, i són els dies de merda. Sense poder disfrutar ni la falta de sèries que t'estàs pegant, ni l'enfit de marranades que t'estàs menjant, ni les compres integrades en diverses apps, o a la pop els viatges que vols programar, idealista fotocasa quan mai compraràs, distribucions alternatives a la teua llar, per més que ho intentes res deixa et servirà, perquè és un dia de merda. Convertir-se en escòria amb el...